Bueno, això era la llançadora que anava d'una banda a l'altra de la calada dels fils del teler i ho posàvem així, ho enfilàvem per aquí i en teníem dues de llançadores, perquè una mentre una anava fent la feina tenies l'altra ja preparada perquè quan s'acabava el fil d'aquella canilla ja tenies l'altra llançadora a punt. I això va durar molts anys, però jo ja després ja quan vaig plegar, que ja era gran, ja vaig treballar molts anys amb telers d'aire. Això ja no existia allà a Can Riba. Ja hi havia els telers d'aire. I llavors jo ja no tinc gaire més experiència. Sí, sí, de marxar marxaven, eh? Marxaven. Sí, sí. Una vella havia... Bueno, jo ja és morta fa molts anys, però a aquella senyora li va caure la llançadora a l'ull i el va perdre. Sí, sí, una tieta igual. De la llançadora.